Segon dia d'inici d'escola a Horta-Guinardó. Ahir vam estar molt atents, vam estar treballant tot el dia amb els centres educatius, amb la Guàrdia Urbana, amb els serveis de neteja. Tot ha funcionat bé, hem tingut alguna petita incidència, però en general s'ha resolt molt bé i els nens han pogut tornar a gaudir d'estar junts, d'estar amb els seus companys. No podem tornar a fer petons, però estem a classe i fem el que hem de fer, aprendre, a conviure, a saber coses i a tenir valors.